Estem aquí, a la Fira de Sant Miquel, dins de l'espai Aliments al Territori Tu, de la Diputació de Lleida, i estem aquí representant el projecte Delicadeses del Pla, que és un projecte de promoció i difusió de tots els productors i productores artesans agroalimentaris de la comarca, el Pla d'Urgell. No em quedaria només amb un producte, perquè en tenim molts i molt variats. Com pots veure, som una comarca molt agrària i tenim productes de la terra, de l'horta, tenim cereals, tenim fruita i tots els seus derivats i productes. A més, també tenim productes estrella, guanyadors de premis mundials. Tenim vermuts, tenim olis de primera qualitat i una gran varietat de dolços que és per xupar-te els dits, com les orelletes, que són molt típiques de la nostra comarca.